Hola, bon dia. Sóc l'Enric Larreula i ara us parlaré d'un llibre meu, concretament aquest, El gripau vermell, que parla d'un gripau que surt d'un altre color, diferent dels altres, i llavors tothom se n'hi enriu d'ell, oh, no sé què, i es fa, creu que el color aquell que ha sortit, que surt de color vermell, doncs és un color lleig, que és un color que tothom se n'hi enriu, i se'n va. I aleshores se n'adona que hi ha tot de coses del seu color que són molt ben valorades i molt apreciades per la gent. Oh, cireres, oh, maduixes, oh, roselles. I llavors al final se n'adona que el seu color també és molt bonic i torna a casa seva, però ja content de saber que, encara que sigui diferent dels altres, té el mateix valor i la mateixa gràcia. Espero que us agradi el meu gripau vermell.